Hola, molt bon dia. I res més. Amb molta il·lusió de que es començo ja el projecte, però vaig conèixer una persona que sempre està vinculada a la mar. És ben il·lusionant per a la província de Castelló. La nostra és una terra de... Per a aquestes barques funcionen, els mariners que pugen damunt tenen que guanyar-se la vida. I per a que se guanyen la vida, hi ha que generar els elements que es permetisquen poder treure-li partit i treure-li profit a cada eixida a la mar. I entenem que tot això és perfectament complementari en donar un element atractiu, un element addicional a qui ve a visitar-nos per altres motius. I que, per supost, hi ha que treballar per a donar-li aquest valor. Només es valora allò que es coneix i difícilment algú serà capaç de valorar en un restaurant de Peníscola menjar-se un bon peix fresc si no sap quin peix és. Per tant, el fet de donar valor a allò tradicional, el fet de conèixer un producte extraordinari com el que la nostra mar ens dona. I el fet de poder viure una experiència com la que cada dia els mariners viuen damunt d'una barca és un element d'atractiu i tremendament il·lusionant per a poder apostar des del govern provincial amb força, amb convicció, amb compromís per a aquest projecte. Bon dia, jo seré breu, però sí que m'agradaria aunar dos sectors bàsics i primaris de la població, com és la pesca, i un altre de serveis, com és el turisme. Crec que vincular la pesca al turisme és un acert perquè és una oferta, serà una oferta complementària clara i en eixa vocació naix el turisme sol i platja, però també és un acert perquè la gent conegui que el peix fresc de Peníscola és d'alguna forma un producte únic i un producte extraordinari que pot estar perfectament en les taules dels millors restaurants de la població.